Hola a totes i a tots, bon dia, benvingudes a una nova píndola de normativa. En aquest cas vos parlaré d'un detall molt concret, que és el dels verbs acabats amb la terminació -itzar. Endavant, vídeo! Bé, un recurs que podem fer servir per a crear noves paraules i paraules cultes, paraules estàndard, que condensen significat i que fan una llengua formal en el nostre oral o en el nostre escrit, és crear verbs amb la terminació -itzar, a partir de substantius o adjectius als quals els afegim darrere -itzar. Si a aquest verb acabat en -itzar li afegim -ització, el que tenim és un substantiu, una nominalització també d'una paraula culta. En aquest cas hem d'anar en compte perquè no sempre és correcte afegir -itzar i -ització, i també en la pronúncia, que és -itzar, -itzar, amb la S sonora. Monitoritzar i monitorització no és correcte, és monitorar, monitoratge. Després, aleatoritzar, aleatorització sí que són correctes, anonimitzar, anonimització també, i de customitzar i customització no són correctes, sinó que hem de dir adaptar al client o personalitzar, no podem dir customitzar. No podem dir-li hem customitzat una camiseta a algú. Després, en termes empresarials, sí que podem parlar d'externalitzar i de l'externalització. També podem parlar en termes d'àudios, de vídeos, de masteritzar o masteritzar, masterització, masterització. Podem parlar de la precarització laboral, podem parlar de renderitzar un vídeo o de la renderització, de la victimització de les dones. Podem també parlar de tutoritzar un treball d'universitat, de la visibilització de tots els tipus d'orientacions sexuals. No podem dir randomitzar o randomització, hem de dir aleatoritzar o aleatorització, com ja hem vist abans. I bàsicament això, i vos heu de fixar en la pronúncia, que ha de ser o TS sonora o S sonora, victimitzar, victimitzar. I fins ací l'explicació de la píndola sobre les paraules cultes acabades en -itzar. Fins la propera píndola, ens veiem un altre dia. Adeu!